Dijous 29 de setembre, l'activista feminista i LGTBIQ+, Mercè Falguera, assumirà formalment el càrrec de regidora en substitució de Laia Muñoz. Mercè Falguera és doctora en antropologia social, especialitzada en la recerca al voltant del parentiu i en concret de les maternitats lèsbiques. A part, Falguera és educadora social i fa molts anys que es dedica professionalment a l'àmbit de la intervenció socioeducativa en infància, joventut i família. A les passades eleccions municipals, Mercè Falguera era la número 8 i ara assumirà el relleu i passarà a formar part del govern municipal que la CUP manté amb Esquerra. Quan la Laia ens comunica que deixa les regidories per una qüestió personal, fem un debat a l'Assemblea i és l'Assemblea qui em proposa, bàsicament per dos motius. Una, perquè jo conec l'administració pública, soc servidora, treballo fa molts anys en atenció a les persones, i per l'altra banda, per la meva vessant activista feminista i LGTBI. I a més, el que fem pactant amb el govern d'Esquerra és, donada la meva expertesa, fem un canvi de regidories. Luc, que portava Igualtat, passarà a portar Organització, i la regidoria d'Igualtat la passaré a portar jo. A banda de la regidoria d'Igualtat, Falguera també liderarà les regidories d'Acció Social, Habitatge i Salut i ostentarà la primera tinència d'alcaldia. La CUP Cardedeu ja està treballant de cara a les properes eleccions municipals amb assemblees de treball obertes per decidir quins seran els objectius de cara a la campanya 2023.